gràcies per aquesta presentació tan excel·lent. I res, com bé ha dit, per nosaltres tot és una experimentació, també. Vull dir que no... Ara estic aquí enxufant el PowerPoint, que suposo que ja veieu bé, perquè aquests dies em sembla que tots hem fet un curs accelerat de mítings en videoconferència, ja sigui per Zoom, ja sigui per Skype, ja sigui per Meet, ja sigui per Teams, ja sigui per Hangouts. Vull dir que les possibilitats són moltes i realment el que ens dona és la possibilitat d'estar aquí tots parlant sense aquesta necessitat de desplaçar-se, el que també ens ajudarà moltes vegades a fer més amè aquestes conferències que siguin més col·lectives. Bé, d'entrada, agrair la possibilitat d'explicar aquesta fenomenologia, aquest arrencament que es va fer de les pintures murals de mur, que es va fer l'any 2019, que és un punt d'entrada, és un punt inicial del que serà la construcció i restauració a tot Catalunya i la resta d'Espanya. Pensem que l'arrencament de les pintures de mur va ser el primer arrencament que es fa de pintures murals a tota la península ibèrica. I llavors realment va ser una novetat en aquell moment i també a l'inici la possibilitat de crear els grans museus que tenim avui a Catalunya, com el Museu Nacional d'Art de Catalunya, el Museu Diocesà d'Urgell, el Museu Comarcal de Solsona, el Museu Episcopal de Vic, el Museu Diocesà de Barcelona. Vull dir, tots són museus que en les seves col·leccions, a part de tenir altres elements que també formaven part d'aquests objectes de les esglésies del Pirineu, també incorporen aquestes pintures murals que, si ens ho haguessin explicat, en un principi semblava impossible que una cosa que està integrada en un mur es pogués emportar i es pogués portar en un museu. I no tan sols a museus catalans, museus espanyols o museus europeus, sinó també tots els museus americans. I d'aquí ve tota la cosa, aquest interès per l'art medieval que fa que hi hagi aquest mercat internacional de compra i venda d'obres d'art i que acaba sent, en el fons, un espoli, sobretot, per aquests pobles del Pirineu, que no tan sols s'han espoliat pels mateixos museus catalans, sinó que han marxat a altres contrades d'arreu del món i inclús algunes no sabem ni on van anar. De fet, com comença tot? Tot comença, en aquest cas, amb la pintura mural, en aquesta expedició científica que fa l'Institut d'Estudis Catalans quan es funda el 1907, que en deien aquesta expedició científica jurídica a la Ratlla d'Aragó, i on comencen a valorar i documentar aquest patrimoni medieval, aquest patrimoni que teníem a les esglésies, i que això representa un moment molt important de coneixement del nostre art. Estem en un moment políticament de renaixença, hi ha un interès molt alt per Catalunya i per tot el que és tot això, inclús en el punt d'arribar a parlar que tot el que tenim a nivell de l'església, podem parlar de pintura romànica catalana, pintura mural catalana, pròpiament catalana. Una cosa, una especificitat concreta que engloba tot el territori de Catalunya o dels països catalans, perquè també podem incloure la part d'Andorra. Llavors aquests estudis el que fan és que el 1907, el 1910 i el 1911 s'editin aquestes publicacions i on surten dibuixades i fotografiades les pintures romàniques i els objectes que teníem en aquestes esglésies. Això ja va ser una primera font important de documentació, però també va ser una font important de donar a conèixer aquest patrimoni i d'avisar també a tots aquells marxants, especuladors que voltaven arreu que hi havia pintures i que hi havia objectes importants arreu del territori català i de tot això. En aquest viatge d'estudi, en aquesta imatge, hi van participar gent tan important com va ser mossèn Gudiol, que era conseller del Museu Episcopal de Vic, en Josep Maria Goday, que era arquitecte i col·laborador de Puig i Cadafalch, Adolf Mas, de l'Arxiu Mas, amb tantes fotografies que ha fet i que actualment podem consultar, i també d'en Guillem Brocà, sense oblidar, evidentment, que tot això va ser promogut i dirigit
per Josep Puig i Cadafal, que és realment el president de la Mancomunitat, i també de l'historiador Josep Pijoan, que va fer molts d'aquests articles. No m'estendré més amb el tema històric d'història de l'art, perquè ja està prou conegut, hi ha altres persones més interessants que ho poden fer, i no senzillament un petit apunt per ubicar-nos. Clar, tot això va donar peu a que es formessin les primeres grans col·leccions i els primers museus, entre ells, per exemple, el Museu de Barcelona, quan estava a la Ciutadella, o els Cloisters de Nova York, que és un museu increïble que ho podeu anar a veure i que us ho recomano, i d'altres museus escampats per tot el territori. I per què passava això? Passava això perquè en moltes esglésies hi havia patrimoni que estava allà encara, que poder estaven derruïdes, però encara conservaven el patrimoni, com és el cas d'aquesta imatge que esteu veient de l'església d'Estamariu. Pere, perdona, és que veiem la presentació doble, la pantalla amb el que tu tens anotat. Pots posar la pantalla completa? Sí. Tenia el mode presentació, però no hi ha cap problema. Sí? Perfecte, continua igual. Sí, és que no ho sabia. Doncs llavors, això és el que deia. Aquí, com podeu veure, aquesta església, tot això es conservava en el fons perquè les estructures de les esglésies romàniques, si parlem pròpiament d'església romànica, doncs mantenia l'estructura per conservar aquestes pintures murals que es van fer en el seu moment i que ara explicarem com es van fer. D'altres esglésies no s'han conservat tan bé, com podeu veure que és aquest cas, l'església d'Orcau, però que les pintures en el seu moment van ser arrencades i han estat exposades, per qual cosa les hem pogut conservar. I d'altres que, com en aquest cas de l'església de Naviners, no hem pogut conservar res perquè l'església s'ha derruït totalment. Aquesta també era una realitat que teníem en el territori, una realitat que en el diari filològic que fa mossèn Alcover quan viatja pels Pirineus ja parla d'aquests pobles que estan encara en època medieval, i que l'única cosa que realment encara s'aguanta o té una estructura mínimament sòlida és la mateixa església. Imagineu-vos com eren les condicions d'aquells pobles a principis del segle XX i les condicions que teníem del patrimoni dins les esglésies. Però si ens centrem en el cas de Mur, Mur té una fenomenologia especial, no s'avisa en el seu moment, perquè l'edició de l'Institut d'Estudis Catalans que es fa, que inclou Mur, es fa a l'any 22, quan ja es havien arrencat les pintures. Però tot i així, Joan Vallhonrat ja havia fet alguna pintura, Adolf Mas ja havia fet alguna fotografia, que ara veurem, i que ja donava coneixement d'aquestes pintures. Llavors, com que poder unes pintures més amades potser era un primer pas o un primer peu per poder buscar un lloc on hi hagués un interès per adquirir unes pintures murals per part d'aquests antiquaris, d'aquests marxants que els interessava fer negoci amb aquest patrimoni. I, evidentment, en aquell moment les condicions que tenien les esglésies realment era molt desitjable i d'aquí ve quan mossèn Ferraz, el rector de Santa Maria de Mur, va decidir vendre les pintures, la compra d'aquestes pintures, per poder sostenir el teulat de l'església, per poder mantenir l'edifici. Però quan parlem de pintura mural, que és el que nosaltres parlarem, i a Catalunya, voldria, per centrar una mica el tema i per concentrar-nos una mica en el que és la pintura mural, en aquest cas, hem de saber que de pintures murals hi ha moltes èpoques. És allò que va des de, com veiem aquesta imatge, des de les pintures rupestres que tenim, que això també és pintura mural, passant per pintures d'època romana, de gran qualitat, que també tenim i que podem conservar, per les pintures que tots coneixem, d'època romànica, com en aquest cas de la pintura de Ballasca, que és una pintura excepcional i que es pot visitar i que està in situ i que val la pena anar-la a visitar, o com les pintures que tenim al Palau de Pedralbes, que són d'època del segle XV, ja estan d'una època gòtica, són les pintures de Ferrer Bassa, que també són una meravella, o també les pintures que tenim a la Vall d'Aran, Santa Maria d'Arties, que estan a l'entorn del segle XVI, segle XVII, i que d'acord amb aquestes esglésies, que mica en mica les hem anat descobrint, i també aquelles pintures que encara estan amagades en esglésies i que van apareixent, com aquestes de Butzeni, que són d'època barroca i que es van descobrir recentment fa un parell d'anys. Vull dir que realment encara tenim bastant patrimoni que està per descobrir, sobretot d'aquesta època barroca. Tot això és pintura mural. I també hi afegim les noves pintures que també d'acord amb les esglésies, com és el cas
de l'església de Saurí, que es va pintar recentment, el 2016, 2017 i 2018, per part del pintor Santi Moix, que va fer la decoració contemporània en el seu estil de decoració de l'església, tal com varen fer en el seu moment els pintors del romànic, o com van fer els pintors del barroc. Vull dir, decorar les esglésies en el seu moment i la seva època. Per què no hem de decorar les nostres esglésies actuals, si l'església ho permet, amb les pintures actuals, de pintors actuals coneguts, com és aquest cas de Saurí, que recomano també la visita en aquesta església. I, evidentment, ja per últim, també en pintura mural, hi ha l'últim, que és el que estem arribant, que són els grafits. Els grafitis, com és el cas d'aquest poble de Penelles, que realment és un poble il·lustrat amb quantitat de grafitis espectaculars, on cada any fan aquest festival que es diu Gargar, que aquest any no l'han pogut fer, com tants altres llocs, que és, de fet, les tècniques contemporànies que cada cop tenim més propera i que realment permet pintar ja a sobre qualsevol superfície. Però què caracteritza les pintures de Mur en relació a aquestes pintures que Pijoan anomenava pintura mural catalana? És la seva característica tècnica, és que estan fetes al fresc. Aquí veieu els tipus d'aquests dos quadres, que jo faig un tipus de pintura mural, que jo distingeixo d'aquesta manera, que són les pintures murals d'interior, les d'exterior, les rupestres i les pintures arrencades i traspassades, tant siguin in situ com en un museu. Això és una diferenciació, és un esquema pensat sobretot per la conservació de les pintures, des d'un punt de vista tècnic com a conservador. A l'altre cantó, els procediments pictòrics que utilitzen totes les pintures murals són múltiples. Ja el dit, el grafiti ja actualment està utilitzant qualsevol tipus de pintura i el fet d'estar a l'exterior també fa que la seva durabilitat, aquells grafitis que considerem obra artística, no en sigui molt poca. Però, en canvi, la pintura mural que nosaltres ens referim és la pintura al fresc. I la pintura al fresc té unes característiques especials que la fan única, que la fan diferent i que la fan estable, que la fan permanent i que la fan durable. I aquesta pintura no té cap més secret, juga amb la calç, amb una reacció química que fa la calç i que és coneguda des de la prehistòria, que és senzillament el material, la calç, el carbonat càlcic, que quan aquest carbonat càlcic s'escalfa es converteix en òxid de calç. Aquest òxid de calç el posem amb aigua, l'apaguem, que és la calç viva, i apaguem aquesta calç viva i convertim la calç, aquest òxid de calç, en hidròxid càlcic, que és la calç que ha de treballar i de construir cases. Si aquest hidròxid càlcic l'apliquem a les parets i arrebossem les esglésies o construïm les esglésies amb aquesta calç, fa una reacció química amb l'anhídrid carbònic de l'ambient que fa que es vagi secant. Un secatge que dura anys i anys i anys i que pot durar milers d'anys. O sigui, la calç no acaba mai de secar-se. I acaba tornant a convertir-se una altra vegada en carbonat càlcic. No entraré més en química perquè no val més la pena, però tenim el que se'n diu el cicle de la calç, que és la mateixa calç com es va ella mateixa, fa aquest mateix cicle i que permet que hi hagi una reutilització. Aquesta qualitat que té la calç, que era conegudíssima fins ara, i ara actualment, per sort, es torna a utilitzar, era la que feia servir per construir qualsevol cosa. I era la que feia servir, llavors, també per pintar les pintures al fresc. Llavors, quan un pintor arribava a una església amb aquesta calç, el que feia era preparar aquestes parets per treballar. I aquí trobem diverses capes. En aquest esquema que podeu veure, hi ha la paret principal, llavors hi ha un escardejat, que és el primer morter basc que es fa, que tot això fet en calç, perquè, evidentment, i aquí fa un petit incís, encara no coneixíem el ciment, i el ciment està bé per les construccions noves, però no està bé per les construccions antigues, perquè és incompatible amb els materials moderns. Vull dir que ens hem d'acostumar a utilitzar els mateixos materials que s'havien emprat i que havien durat milers d'anys. Les esglésies romàniques, com hem vist, s'han conservat estables sense ni una punta de ciment. Aquí podríem entrar en una discussió arquitectònica de la estructura i tot i qual, però l'important és intentar utilitzar la calç com a material per construir o per rehabilitar els edificis que han estat construïts amb aquest tipus de material. El ciment no entra a l'estat espanyol fins a la restauració del monestir de Ripoll a finals del segle XIX. La cosa, el que és anterior a això, no tenim
presència de ciment, sinó que tenim presència de calç, guixos, etc. Bé, aquestes capes que veieu aquí són les capes ideals per fer una pintura al fresc. Això no passa mai. Això seria aquella pintura mural canònica que només que jo conec s'ha fet en època romana i en època d'aquest renaixement italià tan esplendorós que va haver-hi a Itàlia i que va fer aquests frescos magnífics. I d'aquí la tècnica també d'arrencament d'aquestes pintures, que són diverses capes totes preparades per adquirir al final la capa pictòrica, el film pictòric que es pinta sobre aquest lliscat, que ve sobre un remolinat i que ve sobre un escardejat, que són les diferents capes que formen una paret. Què passava amb el pintor? En el pintor que ens arriba a l'església de Mur, que té un contracte a l'església de Mur. En aquest cas l'església de Mur, com aquí l'església de Mur, de l'església de Tull, o diu l'església d'Estamariu, de Vallasca, o de qualsevol església de Catalunya, del Pirineu, d'allà on sigui. Quasi podem dir que arribava amb les mans a la butxaca, perquè tot el material que ell necessitava per pintar ho tenia en l'entorn. Quasi només necessitava saber tenir els dibuixos, les estampes d'allò que havia de dibuixar, què és el sant d'aquella església que havia de ficar en posició principal dins l'iconografia de l'església, i la resta tot ho tenia en el seu entorn, perquè per fer la pintura al fresc, com pròpiament dir, la pintura al fresc es fa amb la superfície fresca, en base en calç, doncs tot això ho trobava en el seu entorn. Què necessitava? Primer de tot, aigua. El riu li porta aigua. Sorra, aquest mateix riu li pot portar sorra. Calç, que això podia venir qualsevol pedra calcària, pegmatites, qualsevol tipus de... o una calissa, qualsevol que pogués trobar pel seu entorn, i que tots els entorns hi havia, perquè tots els llocs hi ha forns de calç, i a partir d'aquesta pedra calcària, ella obtenia la calç, a través dels forns de calç, famosos que hi havia a tot arreu, obtenia aquesta calç. Això ja era la primera matèria bàsica per preparar aquesta paret i també per després pintar a sobre aquesta paret. Què necessitava llavors? Llavors necessitava primer els especialistes que pintessin, que preparessin aquesta paret. Com he dit abans, la pintura al fresc es pinta sobre una superfície al fresc. Vol dir que no és allò que et prepares una superfície, com ha passat posteriorment amb altres tècniques que no són al fresc, que són totes les altres, que són les tècniques al sec, en la qual el mateix pigment ja porta un aglutinant, que és el que l'adhereix. Aquí no, aquí l'adhesió del fresc es fa perquè amb aquella reacció química que hem parlat abans, la pintura a la calç penetra en el mur i s'asseca conjuntament la pintura amb el mur. I això li dona una resistència increïble que cap més altra tècnica ha donat de moment a la història de la humanitat, perquè en època romana poques pintures tenim que no siguin al fresc. I estem parlant només de 2.000 anys. En època medieval, les que més s'han conservat, sobretot en esglésies, són només pintures al fresc. Ja veurem què passarà en les pintures posteriors, ja comencen a utilitzar aglutinants com adhesius per enganxar les parets, perquè les fan de guix, la tècnica és diferent, i llavors, esclar, això té ja una durabilitat i una resistència diferent i al cap dels anys ja veurem quina serà la seva conservació. El que sí que està clar és que no tindrà la mateixa conservació que té una pintura al fresc. I aquí tenim els dos elements bàsics per poder començar a pintar al fresc. Un cop tenim la paret preparada en fresc, necessitem la calç, que amb això tenim el pigment blanc. I el negre, que el farem a través de la crema de la fusta, la mateixa fusta d'una foguera, que si són fusta de vinyes és millor, d'acord que si és fusta també pot ser carbó vegetal, carbó mineral també va bé, però en principi amb una crema de fusta ja tenim el pigment negre, fet un carboni. Llavors en el seu entorn trobava coses molt simples, òxids de ferro bàsicament, com la mangra, o com aquest ocre groc, o com aquest que és una limonita, que és un mineral que n'hi ha tot arreu, o com l'hematites, que ens donava un ocre groc, un ocre vermell. Hi ha aquests tres colors, aquest ocre groc, ocre vermell i aquest mangra, amb el blanc i el negre, ja teníem un panorama pictòric per poder pintar tota una església, amb les diferents barreges que ells feien. I senzillament el que havien de fer amb això era preparar aquests pigments per poder-ho pintar. S'havien de triturar, com ara veurem. Altres, quan la pintura ja tenia un punt més de qualitat, ja apareixien altres pigments. Més de qualitat vol dir que l'artista era més conegut, o el tenia més
més facilitat en la pintura, ja disposava d'altres materials, com poden ser, en aquest cas, els blaus i els verds. I penseu que els blaus i els verds també es trobaven per la zona, però ja era una cosa més selecta, més difícil. Ja no era tan habitual com un òxid de ferro, com hem vist abans. Per exemple, el blau que veieu aquí, aquest és una erinita, que de fet és un blau que apareix, que està a tota la zona del Pirineu, a les Avellanes hi ha uns quants jaciments d'erinita, i els pintors agafaven aquest mineral, trituraven aquest blau i el feien servir per pintar. Aquest blau era conegut com l'atzurita d'Espanya a la resta del món, i realment no té res a veure amb l'atzurita. Això és un silicat, mentre que l'atzurita és un coure, una massa, el coure. L'altra seria la terra verda, o la coneguda com sonava anteriorment, com la terra de Verona, que també és una terra d'origen volcànic en algunes parts i que amb les seves titulacions dona aquest to verd que també serveix molt per la pintura mural. Penseu que per treballar el pintor amb la pintura mural no és vàlid qualsevol pigment. La pintura al fresc, com que treballa amb la calç és molt bàsica, té un pH molt alt, i llavors qualsevol pigment que pugui ser incompatible amb aquesta basicitat de la calç fa que pugui tenir una alteració. Per exemple, s'ha utilitzat, com ha passat a Sant Climent de Taüll, que és una pintura d'una riquesa excepcional, amb l'atzurita. Però clar, l'atzurita no s'ha pintat directament sobre la capa de fresc, sinó que s'ha pintat amb una aglutinant per sobre d'altres pigments. És a dir, que ja no ha tingut una compenetració amb la calç del fresc, perquè si no s'hagués oxidat i si no s'hagués alterat. Per això no utilitzaven, i els que utilitzaven no els hi sortia bé al cap del temps, un blanc de plom o un groc de plom, que són colors brillants, preciosos, que en canvi per pintura sí que s'utilitzen, per pintura sobre taula, s'utilitzen, o per escultura s'utilitzen, però en canvi amb el fresc no es fan servir perquè el fet de ser un component tan bàsic fa que s'alterin molt ràpidament i es tornin negres o es facin malbé. Amb tot això, llavors el pintor, amb aquests materials que podia trobar de l'entorn, més aquest blau que també el podia trobar propet o que se l'emportava ja, o aquest verd que també, aquesta terra verda que també el podia portar, sobretot depenent de l'encàrrec que havia rebut, doncs només necessitava els pinzells. Els pinzells també era una cosa que podia preparar i també podia fer. Només necessitava aquests exemples de pinzells, com podien ser qualsevol altres, necessitava una fusta i pèl. Pèl que podia ser de porc, podia ser de cabra, podia ser de bou, si ja fossin més de la crinera d'un cavall, però avui són, i de xai, cus de pèl de xai. Vull dir, són materials que també els té en l'entorn, tot i que ja hi havia fabricants que feien pinzells, però la possibilitat de fer-se'ls ells mateix tampoc era descartat per pintar una pintura. I llavors, evidentment, els morters per triturar aquests pigments i llavors amb aquests pigments barrejats amb l'aigua de calç, que l'aigua de calç ja la generava la mateixa calç, estava pagada amb aigua, aquella aigua mateixa, es barrejaven els pigments i ja es procedia a pintar la paret. Parets que les podien trobar, que he ficat aquest exemple d'aquesta paret d'estamariu, vull dir que es preparava aquesta paret de la manera com, per exemple, podeu veure amb aquesta pintura que es va fer aquí recentment, a Saurí, que és la més recent que jo conec i que he participat directament de preparació d'una pintura per ser pintada al fresc. Es va fent per etapes i es va fent mentre el pintor, tot el temps que ell pugui, mentre aquesta paret es mantingui fresca, mentre ell pugui anar pintant i pugui anar fent tot la seva composició artística que ell ha considerat. Llavors veieu aquí que hi ha una part preparada, ja pintada, i una altra part que no està preparada. Inclús podem veure parts d'aquí baix que són proves de color, que això el que es farà és tornar a repicar i tornar a pintar. Penseu que la tècnica al fresc és una tècnica complexa. Miquel Àngel deia que la pintura al fresc era la pintura dels homes, en l'aspecte de dir que era el nivell màxim que un home podia plasmar, podia ficar les seves idees sobre un mur. I el punt màxim que un artista pintor, perquè Miquel Àngel era escultor, el punt màxim que podia arribar un pintor, un artista pintor, perquè era el màxim, per la dificultat tècnica. Dificultat tècnica, primer, perquè requereix tot aquest sistema de preparació, no és un suport que tu puguis tenir preparat que te l'hagin fet uns altres, sinó que has de treballar conjuntament amb els estucadors que t'han de preparar la paret. Llavors,
tu has de preparar el que t'interessa per pintar i després treballar-ho. Que t'ha sortit malament perquè no es pot rectificar, com pot rectificar una altra cosa, s'ha de tornar a repicar i s'ha de tornar a lliscar una altra vegada aquest morter en superfície i així ho vàrem fer-ho també en aquesta església. I al final podies trobar panorames com aquest, que és parcial, perquè evidentment és el tros que s'ha conservat, com podeu veure, la volta romànica fa que es conservi la pintura en aquests entorns, i fer tot aquest panorama pictòric en base al fresc o amb intenció de ser fresc. Penseu que el fresc, el bon fresco, només s'ha fet realment en època romana i en època romana i en el Renaixement italià, que parlem d'ells mateixos, parlem del bon fresco. Tot el més, com es fa aquí a tot el Pirineu, totes les pintures romàniques catalanes són en base al fresc, perquè són en base a la calç, però moltes vegades tampoc s'acaben que ja la paret està seca o perquè no ha donat més temps i al final s'acaba afegint una mica de gordinant o inclús és igual, es fa una barreja amb la mateixa calç i es pinta per sobre aquella part que ja ha estat, diguéssim, assecada, amb aquest procés que fa la calç de carbonatació. Aquesta carbonatació la pots fer a la paret, que és quan realment el fresc s'adhereix molt bé, o la pots fer en superfície, que llavors té unes altres dificultats de conservació i ja no és tan forta. I nosaltres estem en aquest nivell, en aquest fresc, inclús molts llocs parlen d'un mig fresc, però tot i que és una terminologia que no m'acaba d'agradar molt, això del mig fresc, perquè en el fons no deixa de ser una intenció de fer un fresc com Déu mana, el que passa que el temps a vegades se'ls hi esgota. Si ens mirem aquestes pintures de més a prop, podem començar a veure tot aquest treball que fa el pintor, aquestes pintures excel·lents que tenim aquí d'Estamariu, aquests personatges, aquesta qualitat de pintar que feia l'artista, i si ens la mirem llum rasant, les parets mai eren regulars perquè sempre tenien aquesta mobilitat, i aquestes seccions, podeu veure ben bé el gruix, que més o menys implica una capa de pintura, amb aquests fragments que tenim, que hem conservat de l'església de Tull, i si ens el mirem de més a prop podem veure, per exemple, la pinzellada, que veu molt bé la pinzellada que dona l'artista amb el seu pinzell. Tampoc hi ha una intenció de ser una cosa fina, perquè estem parlant de superfícies molt grans i que realment juguen amb aquesta perspectiva i que la saben fer molt bé. I si agafés així amb aquesta paret i la talléssim com un pastís, trobaríem aquesta imatge d'aquí al costat, que podem veure la capa de pintura i a sota hi ha la capa de preparació amb aquesta barreja de calç i sorra, aquests grans que veiem són grans de sorra, que té molts augments, i la fina capa de pintura que a sobre que s'hi ha adherit. Si ens ho miréssim més a prop, veuríem per aquí com aquesta pintura va penetrant aquí, fa com unes dents de serra, perquè es va penetrant en aquest suport de calç. I al final pots fer aquesta composició magnífica, com és aquest cas de les pintures de Dòrria, que vam descobrir fa uns quants anys, i té per veure una mica la dificultat que representa, perquè no és el mateix pintar un quadre en el taller que pintar una volta romànica en una església en el Pirineu en el segle XI o en el segle XII, amb les condicions que hi havia en aquell moment, no tan sols de treball, sinó de llum, de condicions de vida, etc. Vull dir, a vegades costa imaginar quan he estat restaurant pintures, dones voltes i pensar i remuntar-te en el segle XI o en el segle XII i dius, ostres, com pintaven aquesta gent, com vivien aquí, que no hi havia llum elèctrica, no hi havia aigua aquí al costat, les condicions eren, hi havia les vestides, les condicions de seguretat que tenim ara. Evidentment, realment era una cosa complicada, però es feia i ens ha perdurat per això que dèiem, per aquesta integració que fa la pintura fresc en la seva arquitectura. I això és una cosa molt important perquè és el que realment ens ha conservat. Si la pintura mural es conserva és perquè l'edifici es conserva. Quan l'edifici no cau, la pintura mural també cau. Però la cosa és la pintura fresca que mantenim in situ i que està in situ necessita una compenetració absoluta amb l'edifici. Si no, no hi ha res a fer amb la seva conservació. I llavors podem veure aquest és un fotomuntatge d'aquestes mateixes pintures de Dòrria i, evidentment, el pintor generava tota la seva pintura en base a les cartes que ell tenia, amb els cartons que tenia, i començava a pintar. Aquí podem veure tota una seqüència i el pintor pintava, a vegades es parla que aquesta època es pintava amb jornates i no existeix. La jornata surt més posteriorment, ja en època de Giotto, més tard, cap al Renaixement italià. I es parlava de pontate, que diuen els italians que la traducció seria abastimentades. És a dir, jo munto la vestida tal com em dona i tot aquell tros de vestida que tinc muntat, doncs llisco la paret i començo a treballar. De tal manera que puc fer jornades de treball tal com em dona
la paret que jo puc preparar en pintures. No com la jornada que el que feia era resseguir, avui farem la cara, avui farem el fondo, avui farem el cos. No, aquí feien totes les pintures. I es pot veure molt bé en aquestes pintures, si ens hi fixem, les seqüències de treball, que són aquestes que us assenyalo com aquestes línies. Això són les diferents seqüències de treball que vam detectar que hi eren, que el pintor havia utilitzat. I fa gràcia perquè a la part de l'apostolat de baix podem veure que els personatges estan una mica com fent una mica una torçadura, com fent un mambo. I és senzillament perquè hi ha un canvi de lliscat. Vull dir, han preparat un altre tros de paret i l'han preparat a sobre d'aquest. Potser, probablement, potser van fer fins aquí i després van fer l'altre tros, però el que està clar és que d'aquí a aquí hi havia una seqüència, d'aquí hi havia una altra i d'aquí a aquí n'hi havia una altra. I cadascú anava pintant a mesura que anaven, o d'això desconeixem quants pintors hi havia. Evidentment, hi havia un mestre i diversos artistes. En aquest cas de Dòrria és un pintor menor, la qualitat és la que és, els pigments són els bàsics que us he explicat, no apareix cap blau ni cap verd, però el pintor segurament havia estat alumne o havia estat d'algun altre gran pintor, perquè es anaven movent pel Pirineu i segons els contractes que anaven tinguent i anaven creixent fins que algú es quedava en un lloc o tenia un contracte més difícil. Com tota la vida, tot va al final a qüestió de diners. I la gràcia també en aquestes pintures és que també què passava quan pintaven la paret? Doncs que també s'equivocaven, estem parlant del segle XII. Llavors, ningú, excepte els monjos, sabia llegir. Llavors, tu transcrivies el que veies i a vegades t'equivocaves. En aquest cas, i aquesta és molt curiosa i és molt evident, tenim aquí el bou de Sant Lluc, però a sota no posa Lluc, a sota posa Marc. I és perquè el pintor va copiar o es devia equivocar, o quan va fer les lletres, que en aquest cas estan pintades més tard per sobre aquest groc, es va confondre i va posar Marc en lloc de Lluc, i llavors allà tenim el bou el lleó de Sant Lluc, que tampoc. Llavors és una confusió, és una petita curiositat, però que et dona molt a pensar en com es treballava en aquell moment i quin tipus de persones teníem. No és com ara, ens hem de remuntar en aquella època. D'aquí torno a insistir que la tècnica del fresc era una tècnica que possibilitava treballar a qualsevol lloc, no del Pirineu, del món. I ja t'ho dic, anant amb les mans a la butxaca, tu podies ser una pintura mural, sempre i quan hi hagués una construcció al darrere. Si reculem una altra vegada en el temps i tornem a l'Institut d'Estudis Catalans, què va passar amb això? És que no tinc moltes referències de Mur dels arrencaments, però utilitzaré imatges dels arrencaments que es van fer a la Vall d'Avui. El 1907, quan aquesta missió arqueològica jurídica a la Ralla d'Argó comença a conèixer tot el que és el patrimoni d'allà, ens dona imatges molt interessants. Aquesta imatge tots la coneixeu, això és el d'Avui. I aquesta també, en aquell mateix moment, potser uns anys més tard, això és, en aquest cas, en 1920, és tal com estava l'església de Santa Maria de Mur, la canònica. En aquest cas, aquí es havien arrencat les pintures, però perquè veiem una mica com eren a l'època. I què teníem a dins l'església de Mur? Doncs teníem aquestes pintures, que per sort, l'any 1911, entre el 1911, Adolf Mas, amb tot l'equip que van estar allà, varen poder fotografiar. I són les úniques imatges que tenim de les pintures encara in situ de Santa Maria de Mur. Aquí podem veure l'escena principal, amb la Maiestas Dominici presidint l'altar, aquesta magnífica figuració, i els altres personatges de l'apostolat que estaven a la franja inferior. En aquestes diferents imatges que es van anar fent i que són un testimoni, l'únic que es conserva, que les pintures que hi eren allà. Senzillament perquè al cap de 7-8 anys aquestes pintures serien arrencades i posteriorment venudes. I venudes i portades a Boston, que és aquesta imatge que veieu aquí. Aquesta és la imatge de les pintures tal com arriben a Boston, ja amb les seves separacions, tenim aquí una part i una altra part, vol dir que s'han partit per treballar-los, per arrencar-los, que és tot un procediment complicat i que ara veurem, perquè des d'aquí fins aquí hi ha tot un procés molt important. Al final, arrencar és només una fase de tot el procés. De tipus d'arrencament, ja entrem una mica en matèria, en tenim 3 de coneguts. Els que són, i encara són els de sempre. De fet, aquests sistemes ja s'aplicaven en època de Roman, de Plini i tot això, i Vitruvi.
però sobretot feien servir l'estaco macello, que vol dir que s'emportaven la pret. De fet, l'estrapo no surt fins al segle XVII i no es familiaritza amb tot el treball a Itàlia fins a mitjans del segle XIX, quan el comte Giovanni Sicosuardo treballa el seu manual del restaurador de pintures i allà comença a explicar i crea una escola de restauradors que aprenguin a arrencar pintures murals. De fet, és el pare del que seria la restauració. I, de fet, les tècniques que ell explica i que els restauradors que van venir a arrencar mur havien sigut deixebles de la seva escola, doncs encara avui dia, almenys jo, les faig servir perquè són les que funcionen i són les que van bé. Almenys en fresc funcionen molt bé. La cosa és arrencar estaco, que ara us explicaré una mica el que és. He fet aquestes gràfiques perquè veieu una mica de què estic parlant. L'estrapo, no té una traducció fàcil, estrapo seria com arrencar, estirar, no sé com dir-ho, no té una traducció, i per això li deixem el terme italià, estrapo. L'estrapo s'emporta només la capa pictòrica. Si abans recordem les diferents estrats d'això, només s'emporta la capa de sobre. Pot ser que quedi algun tros de lliscat aquí, pot ser que aquí quedi a la paret algun tros de pintura, perquè, com he dit, en els frescos medievals catalans no era un fresc al 100%, com podia ser Itàlia, que allà arrenques un pintor, un bon fresco o un romà que te l'emportes realment al 100%, sinó que, com que s'ha dibuixat en una sola, s'ha pintat en una sola etapa, i en aquesta etapa s'han fet diverses capes, cosa que no s'ha de fer en el fresc, les capes que estan més per sobre i que s'han carbonatat més o que s'han enganxat menys a la paret són les que surten més fàcilment i sempre queden trossos o improntes o capes improfundes que s'han conservat i que encara resten en superfície de la paret. L'altra modalitat de fer-ho seria l'estaco. L'estaco ja vol dir, el seu nom vol dir estacar, vol dir que ja t'emportes la pintura, te l'emportes amb la capa de preparació i amb la capa de morter que té sota. Fixeu-vos que ja el dibuix ja ho explica, l'estrapo permet doblegar la pintura, permet enrotllar-la, permet fer grans superfícies, perquè pesa molt poc, a més, com que només t'emportes una capa molt fina d'aquesta capa de carbonatació que és primíssima, fa que permeti que fer aquestes grans superfícies d'arrencament. Mentre que l'estaco, com que t'emportes part de morter, pesa molt més, has de fer trossos més petits i la pintura no es pot doblegar, sinó que ha de ser rígida. Bàsicament, l'estaco està pensat per arrencament de pintures que no són al fresc, que ja són al sec, és a dir, que utilitzen l'oli, o la cola, o qualsevol altra tècnica, o la plàstica mateix, qualsevol altra tècnica que no sigui al fresc. De fet, l'estrapo és una tècnica desenvolupada només per la pintura al fresc. Si ens remuntem a les fotos que en aquest cas va fer el 1904, ens dona idea, perquè no tenim les de Mur, només les que hem vist abans, i aquesta, la seqüència ens va molt bé, aquí podem veure una mica del que havia passat a Mur, un retaule que tapa unes pintures que tenim al darrere. Si traiem el retaule, a darrere ens apareixerà. Això també pot ser una de les coses per què s'han conservat. Primer, perquè l'església hi havia oculta i s'ha conservat l'edifici, això és molt important. I segona, s'han conservat les pintures perquè davant tenen un retaule. I aquest retaule també les ha perdut. Fixeu-vos que no tenien cap interès en aquest moment, perquè les pintures havien estat deteriorades, llavors el que interessava era fer el culte, i el culte necessitava d'endreça, necessitava ordre, necessitava qualitat. I també les diferents etapes, com ha passat fins a l'actualitat, es anaven menjant una a les altres. El gòtic repudint del romànic, els barrocs repudint del gòtic, etc. I anar fent. Fins a l'època actual que hem mantingut les pintures amb la presència i amb la qualitat de cada època i les hem respectat totes. I aquí també ve la dificultat de tot. Bé, amb aquesta imatge, amb aquests coneixements, segurament, en aquest cas a Tull, però segurament també a Mur, perquè de fet són els mateixos, la història ja s'ha explicat moltes vegades, d'en Pollack, que és el que compra les pintures, que llavors s'emporta aquests italians que els porta cap aquí, l'Stefanoni, en Cividini, en Dalmati, que són un equip de restauradors dirigits per l'Stefanoni, que són els que arrenquen aquesta pintura, que tenen aquests coneixements, que aquí no els tenim,
i que tenen aquests coneixements per arrencar aquestes pintures. I el que fan és senzillament muntar aquestes bastides. Aquí podem veure aquestes bastides tant a Sant Climent com a Santa Maria, realment unes bastides que avui dia no passarien cap control de seguretat, això no podem estar absolutament segurs, però eren el que es feia en aquell moment, perquè és el que hi havia en aquell moment. Llavors, amb aquest material treballaven, preparant les parets per fer els arrencaments. Aquí, en aquest cas, tant un com l'altre, encara tenen el retaule davant. Vol dir que es havia de desmuntar el retaule per accedir a les pintures de la volta. Doncs aquí els restauradors italians ja començaven a preparar aquestes parets per poder fer els arrencaments d'aquests frescos. Aquí tenim algunes imatges, en aquest cas d'en Cividini, aquí també fent equilibris, mentre un operari seu està preparant aquesta cola d'arrencament. Quina és la manera que s'arrenquen les pintures? Doncs, senzillament, el que es fa és aplicar una tela amb cola a la pintura i s'arrenca. Un cop s'asseca, la podem arrencar. És així de simple, però és molt més complicat, perquè requereix realment... De fet, la tècnica és molt enginyosa, vull dir que, ja us ho dic, que ve des del segle XVII que s'estava fent, i avui dia encara ho faria més o menys semblant. I és senzillament aquesta tècnica, aquesta imatge que és molt bona, d'aquí preparant la cola per ja començar a treballar les pintures i començar a ficar les teles d'arrencament. Aquí veiem una altra escena de Santa Maria, que estan arrencant aquestes de pintura de l'absidiola, i que els operaris també, inclús el mossèn i tots aquí mirant, com anaven aplicant les teles d'arrencament. Aquí tenim l'Arturo Dalmati, que està aplicant les teles d'arrencament sobre aquesta volta de Sant Climent, aquí a l'Arc Triomfal, aquí veiem com aplicaven les teles amb aquesta cola i realment amb les condicions del moment. Si avui dia ho hem estat fent i tenim tota l'electricitat per fer-ho, no us puc imaginar, com hem vist abans, aquí escalfant les coles que devien fer-ho amb un braser, perquè no hi havia electricitat. I aquí llavors ja un cop aquestes coles i amb aquestes teles estaven seques, aquí veiem també en Dalmati fent aquest treball d'arrencar. Aquí es veu molt bé aquesta imatge que l'heu vist tots moltes vegades, exemplifica molt bé què permet fer l'estrapo, permet fer això. Arrencar la pintura, anar-la enrotllant, fer trams molt grans de pintura, perquè només ens emportem ben bé el que és la capa pictòrica. I fixeu-vos que en superfície de la mur encara es conserven restes de pintura senzillament perquè la tècnica del fresc que es havia emprat no és un bon fresco, sinó que és un fresc fet una mica amb assecatges diferents de les diferents capes que s'han anat pintant les escenes. Aquesta imatge també, aquí també continuem la mateixa escena, veiem com està ja enrotllant, i realment és així, vull dir que realment el fresc que fa és molt enginyosa perquè utilitza una cola animal que quan s'asseca contrau, i el contraues fa que la pintura s'arrenqui per si sola i llavors quasi només l'hagis d'enrotllar. Si la paret s'ha preparat bé, s'ha netejat bé i s'ha aplicat tot el que s'havia d'aplicar. Vol dir, evidentment, que li hem de treure totes les capes. Penseu que algunes pintures murals d'aquestes que s'han arrencat en els anys, doncs primer el que s'ha hagut de fer és treure les capes que les tapaven, perquè moltes vegades aquestes pintures quedaven ocultes per capes posteriors perquè quedaven repintades o perquè, com que es havien fet malbé, necessitava una mà de pintura i és el que es feia. Molts coneixem les pintures aquelles que estan picallades perquè les capes que es fiquen a sobre s'agafin fort. És una pintura, una manera característica de veure la pintura romànica al fresc. Aquí veiem també realment les pintures d'avui, aquí ja començant a fer l'arrencament. Aquí veiem en Cividini que està estirant ja aquestes pintures, i aquí també veieu com estan arrencant la pintura, i aquí també. Sant Joan d'avui també preparant aquesta paret, aquí hi ha les teles ficades, i el que fa senzillament és preparar aquesta superfície perquè es pugui fer l'arrencament. Perquè avui hem més clar ficat un altre exemple de pintures que s'han fet recentment, en aquest cas les pintures van arrencar per l'empresa Crom, de la Mercè Marquès, que van arrencar unes pintures a Figueres, i és molt exemplificador perquè més o menys devia ser el mateix. En aquest cas, amb una bastida, veiem totes les pintures a l'esquerra i tota la capa de teles d'arrencament que s'ha posat a sobre. Llavors d'aquí només s'ha de treure. Aquí veiem un exemple que nosaltres vam fer uns cursos també i que podeu veure exactament com es col·loquen les pintures. Veieu que estem aquí amb l'olla i les teles que s'empapen d'aquesta cola, aquesta tela s'ha d'estirar i s'ha d'aplicar a sobre la superfície com més calent es pugui millor. Penseu que els dits ens cremen quan fem això, perquè el que necessitem és que s'apliqui molt calent en superfície perquè agafi bé i perquè posteriorment es pugui arrencar amb totes les garanties. Penseu que allà on no hi ha contacte de la tela, allò no s'arrenca.
independentment de les capes profundes. I parlant ja de les capes superficials. Això és una prova que vam fer en uns murals d'en Josep Minguell, aquests murals contemporanis que ell fa, i un gran especialista en pintura mural al fresc, i que realment ell sí que treballa la pintura tècnica al buon fresco, i d'aquí que l'arrencament, aquí veieu la paret, es pogués fer amb molta qualitat. De fet, això és una prova que es va fer al Museu de Lleida i que vam fer aquests seminaris, ja que aprofitant que teníem aquestes parets en frescos, doncs hi vam aprofitar per fer aquest curs, aquest seminari d'arrencament. I això és com devia ser, o com devies veure, una paret també a Mur i a qualsevol lloc que es van fer els arrencaments als anys 20 aquí al Pirineu. Exactament el mateix. Llavors això s'asseca i l'assecatge, la contracció d'aquestes teles, aquí n'hi ha 2 capes de teles, fa que el mural acabi arrencant-se i caigui i el puguis treure com si fos una tela. Aquí veieu restes per aquí sobre encara de capa de preparació i la pintura. Llavors, què possibilitava això? Doncs possibilitava enrotllar-ho. Aquí veieu aquests operaris de l'època, com enrotllaven les pintures i les dipositaven en unes caixes. Perquè, clar, aquesta és la gran qualitat del fresc, de l'arrencament en estrapo, que pots enrotllar les pintures. Un cop enrotllades, doncs ja senzillament el que han de fer és embalar-se bé i ja viatjar, aquesta foto és preciosa, cap a, en aquest cas, els tallers del Palau Nacional, perquè les pintures d'avui devien fer el mateix, però van anar als tallers de l'Stefanoni i allà es van fer la restauració. En aquest cas, les pintures anaven a el que seria el Palau Nacional i allà es procedia tot el procés de restauració. No tenim fotos, evidentment, de Mur, però qualque cosa hem d'agafar les fotos que tenim de Sant Climent, de Boí, etc., i de tantes altres llocs del Pirineu que es van arrencar. Però val la pena conservar les pintures originals perquè més o menys devia ser el mateix. Aquest viatge en burro, sortint ja de la vall de Boí, anant cap a Barcelona, en tot el que devia tardar anar-se'n cap allà. Aquí veieu travessant el riu, aquestes fotos estan publicades, estan conegudes, i són excel·lents de veure una mica el que representava en aquell moment fer un arrencament. El que va representar realment l'arrencament de les pintures murals, que a vegades no som prou conscients. De fet, Mur va ser una penyora que vam haver de pagar. Aquesta penyora que va ser la llavor de tots els museus que hi ha hagut a Catalunya. Penseu que no és que la Junta de Museus, Puig i Cadafalch, Folch i Torres, tots els interessats al darrere van fer arts i mànigues perquè aquestes pintures es quedessin a Catalunya i no marxessin, però aquí a Vallhonrat, el Pòleg els va fer una mala passada i no va vendre les pintures en plan lliure, se'n va aprofitar i van marxar cap a París i de París se'n van cap a Ostra. Per qual cosa no va haver-hi res a fer, de fet el govern espanyol també va donar facilitats perquè marxessin, com ha passat altres vegades, i llavors no es va poder fer-hi res. Però va ser la penyora que vam haver de pagar. Què va fer llavors la Junta de Museus i la Mancomunitat? Doncs van decidir contractar ells, aquests italians, i que arrenquessin les pintures que ja tenien coneixement a través de l'Institut d'Estudis Catalans i fer el gran arrencament de pintura mural que es va produir entre l'any 20 i l'any 24 i 25 i posteriorment, en èpoques posteriors, que es van anar arrencant totes aquelles pintures que estaven a la vista i que tenien un risc de perdut. Però les pintures de Sant Climent de Taüll, les de Mur van fer un viatge més llarg, les de Taüll també van fer un altre viatge, vull dir que a vegades, i m'agrada posar aquesta imatge perquè és quan es va fer, durant la Guerra Civil es va haver de traslladar totes aquestes pintures a Olot i d'Olot a la Jonquera i de la Jonquera se'n van anar i després van tornar. Però aquí veieu aquest moviment que ja es va fer, en aquest cas ja no era amb burros, sinó que era amb camions, i aquí a l'església de Sant Esteve d'Olot, amb tots els plafons de les obres d'art del Palau Nacional, es van aquí conservar per evitar que es deterioressin i que es malmetessin per les bombes. Realment tot un projecte complex, complicat, de conservació preventiva del moment i realment molt interessant. Però què és el que podem veure en aquestes imatges? Primer, són dues imatges que estan espiades en el temps entre l'abans i el després de l'arrencament. A la foto de l'esquerra podeu veure el retaule amb la imatge del Pantocràtor de Taüll sense arrencar i a la dreta ja arrencat.
I aquí ja veiem, que és l'única imatge que tenim, que queden restes. I aquestes restes són les mateixes que podíem veure i que veurem ara a Mur. Posteriorment, en el cas de Taüll, que no va passar a Mur, també va passar, però no tanta d'això, es va pintar la superfície, perquè no podíem tenir aquesta superfície amb restes de pintura mural o que no fossin poc visibles. Llavors el que es va fer és encalcinar aquesta superfície perquè tapés aquestes restes que quedaven. I això també va fer que es poguessin conservar aquestes restes de pintura mural que sempre són interessants i que posteriorment es van reproduir amb una pintura feta per Ramon Millet imitant les pintures del Palau Nacional, que el pobre Ramon Millet li va ser molt difícil i realment ho va fer molt bé, són les pintures que tenim conservades, perquè realment ell va haver de copiar a través dels originals de Blai i Honrat i no va poder copiar directament els originals que estaven al coses dolentes. I això era més o menys el que també teníem a Mur, perquè no tenim imatges, però en aquest cas a Sant Climent, el que hi havia, és a dir, aquestes capes que tapen la pintura, que es donen posteriorment perquè no té cap interès, però el que ha fet també és preservar-les. I llavors, en un treball de restauració, que es va fer fa quants anys, va començar a retirar aquestes capes superficials i veieu com va sortint tota la pintura, la resta de pintures murals ja arrencades, és a dir, aquestes capes profundes que encara es conservaven in situ i que realment són les pintures que es conserven in situ i que són molt importants de mantenir perquè ens donen fe que aquí hi ha hagut pintures i la ubicació correcta de les pintures murals. Tenim com a exemple de l'arrencament que es va poder fer el cas de Santa Maria. Santa Maria, a l'esquerra tenim la reproducció que va fer Ramon Millet i a la dreta tenim les pintures que estan al Manà. Aquí veiem aquestes pintures que estan a la reserva que són un segon arrencament de les pintures. Però qualque cosa vol dir que també es podien arrencar aquestes segones pintures, com es va fer a Santa Maria, qualque cosa a Sant Climent també hi eren. El que passa que en aquell moment es va decidir arrencar i ara actualment, evidentment, la política d'arrencaments és només per casos excepcionals, només quan hi ha la possibilitat que alguna església pugui caure, es pugui derrumbar o pugui tenir algun tipus d'afectació estructural que requereixi realment la retirada de les pintures murals, si no, la pintura es va conservar en el seu entorn. Això tots els museus, ben fet que fan, intenten conservar l'estructura o la idea arquitectònica de les pintures, perquè si no, no té sentit. La pintura mural romànica està pensada per ser vista, per ser contemplada en el seu entorn on s'ubica. Aquestes pintures, evidentment, quan arriben en el cas del Palau Nacional, doncs es posen a fer tot el procés de treball que hi ha al darrere. Aquí s'ha desplegat, aquestes són les pintures d'Estaon, i que les he posat perquè es pot veure que no és tan fàcil arrencar. Quan arrenques una pintura mural és molt fàcil, després és el traspàs d'aquestes pintures. I és a dir, una pintura, sobretot les de la conca absidal, són pintures còncaves. Llavors, el difícil que representa per un restaurador una cosa còncava, posar-la a pla i després tornar-la a posar en forma de volta, és realment tècnicament és molt complicat. I per això s'han de fer uns petits talls, perquè això es pugui mantenir pla, si no, no s'arrugaria. I llavors això també fa que, més en els suports que s'ubiquen, fa que la pintura, quan es col·loca en els suports ideals d'aquests absis ideals, fa que tinguin dificultats d'adaptació, més que tot perquè no té les mateixes mides que tenien l'original. Aquí veiem les pintures de casa de Sant Joan de Boí, que estan aquí als tallers ja traspassades, en espera de ser restaurades i de ser remuntades amb els fragments tal com s'han anat arrencant. Hi veiem dos instantànies de la mateixa cosa, de pintures diferents, però diferenciats entre ells potser uns 50 anys de diferència entre unes i les altres. Aquí al Palau Nacional, que estan treballant al darrere d'una pintura mural, i aquí a la dreta també els restauradors que estan treballant en les pintures murals, que vam arrencar i que també s'han de treballar pel darrere. Aquestes pintures que estan enrotllades amb les teles d'arrencament i que nosaltres popularment les diem bacallans, més que tot perquè fan el seu aspecte s'hi sembla bastant, no el gust, que no val la pena tastar-ho. I llavors el pas següent és senzillament treballar aquesta superfície, retirar tots aquests morters que hi ha, perquè aquí ve la segona fase. La primera fase és l'arrencament, és molt fàcil, però ve la part complicada, allò que he dit abans, s'han de ficar en pla, s'han de retirar, s'ha de treballar per darrere, deixar la superfície el mínim possible de restes de capa de preparació, que només quedi la capa pictòrica de fresc, i llavors un cop has fet això tornes a girar
aquest mural, i llavors comencem a retirar, com veiem aquí, les teles que hem col·locat d'arrencament. Són unes teles que estan pensades perquè es puguin retirar fàcilment amb aigua calenta, perquè es fan amb una cosa. És ingeniós. I llavors, prèviament a retirar tot això, el que hem de fer és col·locar-hi darrere una tela que ens faci de suport o de nou suport d'aquestes pintures. I això es fa preparant una formulació que ja utilitzaven abans, que és la de casseinat càlcic. Un cop treballat per darrere, com hem vist, es prepara aquesta cola, es fica una nova tela, un parell de teles a darrere amb aquest casseinat que el fet de ser una emulsió fa que no es pugui retirar amb aigua. Llavors només s'ha de girar i un cop girades, evidentment, pots retirar tota la tela que has ficat a sobre amb aigua calenta sense perdre la pintura i sense que el suport nou se'n ressenteixi. Sembla una cosa miraculosa, és complicada, però molt enginyosa i permet fer aquest tipus d'arrencament. Un cop fet això, ja tenim el suport, i és un tema de treball de reintegració, de col·locació en un suport rígid i, posteriorment, de col·locació ja en això. Si miréssim què ha passat en aquelles capes que recordeu que havíem ficat de la paret, el que hem fet és traslladar-los en un suport nou. I fiquem diverses capes de tela, una capa d'intervenció i un suport rígid, que és el que ens aguanta aquestes pintures. De fet, l'única cosa que hem fet és convertir una pintura mural a una pintura sobre tela i sobre un suport de fusta. És una mica millor. Segueix sent una pintura mural, però ja no té el concepte de mural. I a nivell de conservació, ara ja té unes característiques absolutament diferents i que requereix d'uns tractaments de conservació absolutament diferents dels que tindria una pintura mural que encara està en la seva paret original. Un estucco, que ja conserva una mica més de morter, potser sí que tindria una compatibilitat més o menys semblant o unes alteracions més o menys semblant, però quan una pintura mural marxa del seu entorn arquitectònic, evidentment, tot el seu procés de conservació és un altre i tot el seu procés de restauració és un altre. O sigui, el que han fet és convertir la pintura mural en una pintura sobre tela. I llavors l'única cosa que han fet és, com fan aquests restauradors, és adaptar-ho a la superfície d'on anirà exposat. Aquests suports que imiten els absis romànics i que seran el punt d'exposició de les pintures, en aquest cas, del Mnac, i que exactament es va fer amb les pintures de mur. El que passa és que no tenim tot aquest procés. Però és exactament el mateix que es va fer allà. Es van veure les pintures, com hem vist en aquella imatge d'abans, en trossos, i va anar cap a mur i allà es va muntar en un absis ideal, va anar cap a Boston, es va muntar en un absis ideal, i en aquest absis ideal es van muntar les pintures. Ara actualment estem treballant amb uns sistemes d'absis nous que el que fan és reproduir exactament, perquè la tecnologia ens ho permet, reproduir exactament les pintures els absis originals, que es poden escanejar i es poden fer nous materials que ens permeten fer exactament la mateixa superfície, el que facilita la readaptació d'aquests murals. I el fet de ser exactament igual fa que la pintura s'hi adapti més bé. I això ens ho permet les noves tecnologies i ens ho permet els nous materials. Estem encara en fase d'experimentació, però els resultats que estem fent obtinguent són molt positius. I aquesta és la imatge que tenim, evidentment, en aquest cas la Ciutadella de les pintures de Taüll, i a la dreta l'absis vist per darrere, un absis qualsevol que es feien a les èpoques, que també són autèntiques obres d'art i que a hores d'ara formen part de l'obra. No es poden separar unes de les altres. Això també fa que aquestes pintures no tornin, o actualment no poden tornar en el seu lloc original. Primer perquè, malgrat que siguin frescos del seu lloc, ja no tenen les característiques de materials i de conservació que tenen les pintures que estan in situ. La cosa s'han de conservar dins del museu, s'han de conservar en un entorn que permeti al màxim la seva perdurabilitat. Aquesta és una de les màximes que tenim els restauradors, o una de les coses que se'ns demana és que les peces visquin eternament. Malgrat siguem els metges dels objectes, diem així, si ens volem comprar en medicina, el nostre hàndicap és que volem que els nostres objectes que nosaltres tractem visquin eternament. I això és molt complicat. Els metges saben les persones que tenim una finitud, 85, 90, 95, 100, si tens molta sort, però tenim un límit, perquè els tractaments estan pensats en això. Nosaltres no. Les peces que volem que conservin eternament. Però quantes peces tenim d'època romana, de fa 2.000 anys, que siguin orgàniques, de fusta, de tela? Poquíssimes. La cosa també dona molt que pensar en el futur. Per això s'ha conservat el fresc, senzillament perquè és un material inorgànic molt resistent i perdurable en el temps. I, evidentment, com tenim al Mnac, tenim altres museus que han acollit aquestes pintures.
fa poc, és el cas del Museu d'Història d'Urgell, que aquí podem veure les pintures d'Aineta i de Baltarca, i la sala d'exposicions, com tants altres museus, han exposat aquestes pintures que hem hagut de retirar, que es van retirar en el seu moment dels seus emplaçaments originals i que ara es conserven, com hem vist amb aquests suports, en el seu lloc original. Llocs increïbles per visitar i per veure i per conèixer. Llavors també conèixer el lloc original. Aquí veiem també com aquestes pintures, en aquest cas són les pintures de Sant Tomàs de Fluvià, aquí podem veure restauradors, en el cas de Josep Maria Xarrier, l'enyorat Josep Maria, que aquí està treballant amb aquestes pintures, també amb molta dificultat, que aquí es va fer una cosa que poques vegades es fa, que per temes tècnics es va arrencar la pintura i es va col·locar la mateixa pintura en el lloc original, sobre un suport de fibra de vidre, de polièster i fibra de vidre, i realment, fa 2 anys els vaig anar a visitar, vam mirar l'estat de construcció, i realment es conserva. Una restauració que es va fer els anys que es va acabar l'any 86, i actualment encara es conserven molt bé. Vol dir que les pintures, que les podem veure aquí com els estem col·locant en el seu lloc original. Això passa poques vegades, que quan s'han arrencat normalment s'han integrat en museus. Però bé, també és una manera de tornar les pintures als seus llocs originals, i quants records em porta aquesta imatge del Pau Torrado, perquè crec que està d'esquena amb aquesta mata de cabell, aquí soc jo, i realment ens recorda els vells temps i que els anys passen. Però bé, aquí estem per explicar-ho i per fer una mica de veure realment les diferents formes que hem tingut de pintures. I tornant a les nostres pintures, les que realment són aquesta penyora que vam haver de pagar i que tenim, en aquest cas, a Boston. Vull dir que aquí veiem el Museu de Belles Arts de Boston, i són les pintures que realment tenen una deformació, no es veuen així, perquè aquesta foto està tirada d'una manera que realment deforma la imatge, però bueno, estan allà. Si el pintor medieval que va pintar aquestes pintures a Mur li haguéssim dit que les seves pintures en un futur llunyà anirien més enllà de l'Atlàntic, allà on els mars cauen a la fondària infinita, o haguessin cremat qui ho deia, allà fora la foguera immediatament. Era impensable per tot això. El mateix amb les tombes dels comtes d'Urgell i tantes coses i tants objectes que tenim escampats a l'altre cantó de l'oceà als Estats Units. Però bé, és una anècdota increïble, però aquí estan. Aquestes pintures que veiem. Aquesta és la imatge d'aquesta capella ja d'uns anys enrere, que és la que es pot veure ja si consulteu la pàgina web del museu, farà-s'hi perquè parlem de la capella catalana. La capella catalana, la capella romànica catalana. Em diuen així mateix, i així es pot veure. No hi he anat mai, però un dia, evidentment, hi estem en contacte amb ells, perquè tenim contactes a nivell tècnic, però personalment no hi he estat mai, algun dia serà interessant de poder-ho visitar. I això és el que tenim, això és el que es va arrencar, i això és el que tenim, exactament el que va passar a Taüll, el que hem vist a Taüll recentment. I en base a tot això, aquí ja és treballant aquesta pintura, vam retirar, què és en aquestes improntes. Esclar, això, en un moment que estem actualment, els conservadors consideren que tot això s'ha de conservar i s'ha de visitar i s'ha de poder veure. Llavors, esclar, aquí va arribar un moment, com va passar a Sant Climent, que també volien una reproducció. Aquí el turista que ve aquí seria interessant que es fes una idea. I van dir, d'acord, però el que hem de fer és que no toquin les pintures. Llavors aquí va treballar-hi una tècnica que feia poc que havia començat a treballar-se, que ja no és la pintura pintada directament que va fer en Ramon Millet, sinó que una tècnica fotogràfica desenvolupada per una empresa que es diu Arsus Paper, que està ubicada a Terrassa, i que amb el sistema del paper gel, que senzillament és com una calcomonia que s'aplica en una superfície preparada i que té la mateixa, és una qualitat fotogràfica, són exactament iguals. Llavors, ells ja treballen en un programa informàtic perquè la complexitat és la volta, que faci aquesta deformació, i realment el resultat és excel·lent. Llavors, clar, amb això va permetre que ells van idear també, com que vam dir que això es havia de veure, doncs van idear un absis fals. I ens vam llançar tots a la piscina. I realment va ser un moment molt interessant de construcció d'aquest absis fals, realment una obra d'enginyeria, perquè no era fàcil en aquell moment. Perquè, clar, no hi havia altres coses que ara veurem que hi ha actualment, no? I llavors es va fer aquest absis fals. De fet, aquest absis fals només es pot obrir, ho havíem de fer inicialment nosaltres com a conservadors de les pintures per veure el seu estat de conservació. Però, clar, quan tu ets allà i el turista és allà i té ganes de visualitzar les pintures, diu, ostres, ara que estic aquí no puc veure el que queda, que seria molt interessant veure, ja que és l'original, perquè l'original ja no el tenim a Barcelona, no el tenim a Boston. Doncs llavors, clar, s'obre el tema, però clar, no està pensat això. Vull dir que penso que hem de posar-nos a treballar tots per poder aconseguir un sistema
Aquest està molt bé perquè només pivota sobre un sol eix, un sistema que sigui més fàcil d'obrir i tancar i perquè la persona, el visitant que ve a veure aquestes pintures, també pugui contemplar allò que hi ha encara in situ de pintura original i que dona molt a conèixer de com és la pintura mural al fresc i com es feia i com es treballava, perquè a partir d'aquí pots explicar moltes coses. I aquí veiem, ara actualment tenim la reproducció a l'esquerra, si trobem l'absis tenim les restes que s'han conservat in situ, que es veu molt bé tots els personatges i que té un gran interès a nivell d'investigació, i per mi també el té artístic, vull dir que per mi és molt important que es pugui veure, i la dreta l'original, que el tenim a vostre, aquestes contradiccions, que també ens passa a l'absidiola lateral, perquè és que a l'absidiola lateral hi havia això, que les pintures van ser arrencades als anys 60 i van ser traslladades al MNAC, i actualment estan exposades en el MNAC. Llavors, què va passar allà? També varen fer una còpia en paper gel, el que passa que aquí no quedava cap resta, i el que es va fer va ser fer una còpia amb aquest sistema de paper gel de les pintures que tenim al MNAC, que podeu veure aquí a l'esquerra, que és les que estan exposades. Tenim aquesta dualitat, aquesta contradicció que fa característica als nostres museus que tenen pintura mural, que tenim les pintures originals en un absis ideal i unes pintures reproduïdes en l'absis original, o en aquest cas l'absidiola. És aquesta, diguéssim, il·lògica realitat, però és la que ens ha portat. Es va fer malament haver d'arrencar les pintures, no és un tema que jo pugui considerar que s'hagi fet bé o malament, sinó que es va fer, formava part del moment que es havia de fer en aquell moment, es va fer bé i va donar peu a tenir els museus que tenim a Catalunya i que són un exemple únic a tot el món de poder visitar aquestes pintures en un mateix entorn, tant a nivell de turisme, a nivell d'investigació, etc. I també passa aquestes contradiccions com és aquest cas. Vull dir, això és un fotomuntatge, la part de baix és el que hi ha al MNAC i la part de dalt, és el que hi ha in situ. Vull dir que realment tenim encara moltes pintures in situ, moltes, i que cas romàniques. Vull dir que no es va arrencar tot. Per què? Perquè estava tapat o perquè estava tot això. En el cas de Mur ho hem mirat més, ja no queda res més que el que era, el que hi havia, però bé, a Mur, per exemple, tenen altres èpoques. Si parlem que hi ha una capella renaixentista, hi ha pintures gòtiques, hi ha pintures barroques, vull dir que realment encara Mur té molts anys d'història, aquests 1000 anys des que es va construir fins ara, hi ha diferents etapes artístiques i totes s'han conservat i totes permet treballar-ho. De moment hem començat per aquestes. I llavors pot passar com passa a Sant Climent de Taulell. Teníem la reproducció que hi havia abans i ara la que es fa ara, que és aquest mapping projectat, que això si ho haguéssim conegut segurament en el seu moment a Mur, també ho haguéssim aplicat, però esclar, encara no hi havia la tecnologia i tot això encara es va desenvolupar més, però realment és un èxit total perquè a nivell de conservació permet visualitzar o fer el que vull, realment tenir la idea de com era aquesta pintura que va de fer l'any 1123. I també permet al mateix temps veure el que queda. I també permet, doncs, si te'n vas al MNAC, veure el que es va arrencar. Vull dir que tenim totes les possibilitats de veure aquestes pintures en 1000 maneres diferents. La de l'esquerra, la recòpia de Ramon Millet es va retirar, evidentment, per poder veure les d'això, està guardada, per si mai es vol muntar en algun altre lloc, perquè realment és una obra artística també, i la resta doncs és això. Actualment hi ha aquesta projecció, que realment això, entre això i perquè clar, això té un cost de producció i de manteniment important, entre això i la reproducció de paper, jo penso que es poden fer còpies interessants i el món de la còpia és una cosa que no hem de desconsiderar. Però ja quasi per acabar, però per sort també a Mur, molt a prop de Mur, tenim un petit poblet que es diu Moró, està al costat, 10 minuts, on hi ha una còpia d'aquelles pintures, és a dir, un artista va imitar les pintures de Santa Maria de Mur i les va copiar amb el mateix estil, amb personatges diferents, però amb el mateix estil, i això es pot veure en aquesta petita capella que queda, diguéssim, a la part inferior de l'església. Això és la volta de l'absis, aquí quedaria seccionat per aquí, això seria l'església per dalt, i això seria aquest petit espai, aquesta capelleta que queda amagada, aquí sota, aquesta cripta, on es conserveu, que podeu veure aquí, són restes, però són les originals i realment són clavades o amb el mateix estil de les pintures de Mur. Vull dir que amb la reproducció, visitant aquestes pintures, encara podem tenir coneixement
de com eren aquestes pintures, fent-nos unes idees amb un poblet que està molt a prop. I si no, doncs l'altre toca és veure les reproduccions, veure les publicacions o anar-te'n a buscar. En tot cas, és el que hi ha. I res més, gràcies per haver-me escoltat per aquesta conferència i res, espero que us hagi agradat i que no m'hagi fet molt pesat. He intentat fer una cosa amena i a partir d'ara, si m'ha fet una pregunta, jo penso que es pot fer.